Benvinguts a l'Espai Consells de Rotxat. Per evitar que la calor s'escapi, doncs has de tenir casa teva ben aïllada, unes bones finestres que no permetin que el fred exterior entri i mantinguin la temperatura interior de la llar. Escolta'm, i si tens algun dubte, Rotxat t'ho soluciona. Rotxat, com a casa, enlloc.